Lleida i Girona, se'n diu. Manifestacions multitudinàries de volem acollir, partits polítics amb milers d'afiliats posicionant-se a favor de no deportar els menes i quan es cerquen famílies adoptives, ho vam veure ahir, ningú enlloc, tu, que fan comèdia. 2.242 menes i 4.208 majors d'edat amb pròrroga assistencial. Tots tenen pares al Marroc, al Magrib o a països subsaharians, però el nostre govern ha decidit que el que els ha de proveir, mantenir i aguantar som els catalans. Una decisió unilateral, dotada amb milions d'euros dels nostres pressupostos, que genera un efecte crida incessant i que ens omple els carrers de joves inadaptats amb valors profundament antioccidentals. Joves que es pensen que guanyar-se les garrofes és picar la porta de serveis socials o estibar-li el bolso a la senyora Maria. Mentre creix la pobresa infantil a casa nostra, vostès aboquen recursos ingents a qui té progenitors vius a d'altres continents. No els importa, oi, arruïnar Catalunya si poden aconseguir el diploma de bonjans? La seva hipocresia i imprudència saben qui la paga? La paguen els joves del país tutelats per la dgaia, que són obligats a conviure i a compartir recursos amb qui no hauria de ser aquí. La paguem al conjunt de catalans que veiem incrèduls com ens obliguen a mantenir els fills dels altres quan amb prou feines podem mantenir els nostres. Vostès es pengen la medalla i nosaltres paguem la factura. L'altre dia sentia el senyor Puigdemont dient que necessitàvem eines i recursos per mantenir aquests nens i nenes. Vostès diuen nens i nenes per ingenuïtat o perquè de debò s'ho creuen? En un 95% nois. A les nenes no les deixen venir de colònies pagades a Europa. Suposo que tots els aquí presents són conscients que aquests adolescents no arriben aquí de manera fortuïta. Venen amb coneixements i instruccions precises. Saben perfectament què han de fer per aconseguir la legalització i la moma de per vida. Tota mena d'organitzacions criminals i màfies els assessoren i en comptes de ser perseguides i sancionades, vostès les premien amb la Creu de Sant Jordi. Quin és el resultat? Desenes i desenes de centres gestionats per entitats privades amb ànim de lucre i milions d'euros que es perden pel camí. I tant és que cessin directores i subdirectors després de destapar-se escàndols, que els diners ja no tornen. I això sí, cap polític dimiteix. Han generat un reguitzell tal d'interessos i d'endollisme a redós de la immigració il·legal que fa feredat. No n'hi havia prou amb els centres d'acollida i els pisos de franc. Calia instaurar paguetes. Mentre el jovent del país no pot emancipar-se ni té cap tipus de remuneració, vostès adjudiquen nòmines mensuals de gairebé 700 euros a tots aquests immigrants il·legals extutelats. I una de les justificacions que esgrimeixen és que així no es veuen empesos a delinquir. Què és, que ara hem de pagar una quota per evitar delictes? Una tarifa plana per tenir-los contents i quiets? Quina mena de xantatge és aquest? Les oportunitats que neguen als nostres fills les regalen sense filtre a qui ve de fora i els racistes encara som nosaltres per llogar-hi cadira. Els nens i joves tutelats del país mereixen el millor servei i tota la nostra atenció i empatia. I els menes saben què mereixen? Tornar cap a casa amb les seves famílies. Vostès volen acollir? Doncs nosaltres ja n'estem ben tips de pagar els recursos dels catalans pels catalans.